Pipo Serrano, des que ha arribat als Ses Freixes, oi que has estat mirant el que feia? Sempre. Hòstia. El Ses Freixes ha arribat puntual a la ràdio, ha demanat un cafetó, tenia un diari, bé, era gratuït, però tenia un diari. Tot i que té 3 discos al mercat, n'ha portat un sota el braç, per si de cas, per si no el teníem. Durant la publi hem sabut que ahir va arribar a les 5 a casa, per si ara també el sent el pare, Francesc, a les 5, però és que tocava a València. El concert va acabar a les 12, però ja se sap, una cosa porta l'altra. A 80, zona 80. Sí, agafa idees d'altra gent o com la resta entenem copia, en aquest cas l'estil musical o idees que ha donat en Drexler, i jo, personalment, al meu gust, les millora. La ràdio ha fet molt de mal amb això de la poesia, així que, Mas, jo proposo que un dia fem un programa de poesia. Per cert, aquí potser, en aquest especial millor que no hi convidis al Sergi Dalma, més que res, perquè quan deies això que feia cançons enganxifoses, no sé si tu creies que les connotacions eren positives, però potser no ho arreglaríem ja. Igual, potser el Sergi ja no... Bé, vesteix juvenil, modernet, bambes, pantalons foscos, samarreta gris i un jersei d'una aparença militar, i com no de color verd oliva. Perdona, Però no és de camuflatge. Porta galons i tot, Però no és caqui. És d'aparença militar. És d'aparença, no és militar, és d'aparença militar. Ja sé que amb una persona com ell això deu fer mal, però el jersei és el que té. De complements, 3 pulseres, el canell esquerre, una d'elles amb la bandera i el nom de Palestina escrits, i 2 arracades ben grans, una a cada orella. I no porta rellotge. Això sí, les mans a sota la taula tota l'estona. Deu ser que és tímid. De fet, fins ara mateix no sabia si tenia mà dreta, perquè l'esquerra sí que la treu de vegades, però la dreta jo dic potser és que no en té, i ara les ha tret, té 2 mans meravelloses que també mou i tot això. I el cabell, com diríem, per damunt de la diagonal, t'ho dic per si et trobes, que ara ja hi som, és una mica el que aquí dirien d'estètica perroflauta. No, és veritat, per damunt de la diagonal dirien això. És tot pelat i al darrere, doncs, la melena... I els de baix de la diagonal diuen que els d'aquí són uns llepats, no? Exactament. Bé, no parla en primera persona ni tampoc en tercera, com feia aquella Aida de Gran Hermano, parla en plural, i està molt bé perquè valora la quantitat de gent que fan i que treballen amb la seva música. Ha fet un disc original, completament negre, i on queda marcada qualsevol cosa que estigui per sobre de 26 graus. Deu donar molt de joc, això, amb els concerts i a tot arreu. No li agrada escoltar-se, i menys si es tracta de coses antigues. Això sí, en l'entorn de cantautor protesta no descarta aficionar-se properament a la música del Fari. També diu que el cantautor és un bitxo raro, però això per lligar sempre ajuda. Sí, una guitarra sempre funciona. I segur que això ens ho corroboraria. Els ben drets, tu. Sí, i també hem sabut que dins de la part de crítiques ens falta cultura musical. No tornaré a parlar, mai més. De fet, si us plau, si aneu als seus concerts, estigueu calladets, que el nostre convidat es desconcentra si us veu xerrant a la barra. Beveu el que vulgueu, però no parleu. I a més, l'enganxeu un moment una mica trifatigat, però tingueu en compte una cosa que és molt important. Els claus sempre els clavava rectes.